La Via Verda, la gastronomia i el vi són forts atractius de la Terra Alta. Tant l'administració pública com les empreses privades treballen per potenciar aquests aspectes de la seva comarca. Dins del seu pla d'acció pel desenvolupament del turisme, alguns empresaris es van reunir dilluns per crear un pla que ha d'impulsar la promoció turística de la comarca. Aquesta reunió que avui engeguem en el sector privat és una reunió que ja portem treballant, com bé deia, des de fa dos anys. Són reunions molt productives perquè s'aporta molt per part del sector privat, que són realment les persones que hi estan a peu d'aquesta informació que els arriba dels clients i dels usuaris que venen a utilitzar tots els serveis i actius comarcals els serveis turístics en la qual cosa aporta molt i en aquesta voluntat de continuar treballant el sector públic, en aquest cas el Consell Comarcal i el sector privat tots aquests agents que hi ha aquí a la comarca i avui poso pues, el que estem fent és aquesta reunió de treball perquè ja estem a les portes de tindre clar quina ha de ser les línies estratègiques en aquest producte de promoció d'aquest producte turístic de la comarca. Els empresaris i l'administració pretenen que els visitants visquen totes les possibilitats de la Terra Alta, formant una mena de paquet d'activitats que facilite la seva estada a la comarca. Avui la Terra Alta podem fer des de Via Verda, quedar-nos a dormir, menjar, degustar vins, veure paisatge, veure aquesta arquitectura que tenim als diferents municipis, degustar en oli, al final tots són tots aquests actius. El que sí que està clar i el que hem de fer és anar tots units i tots plegats a l'hora de promocionar-ho tot cap a fora no té massa sentit moltes vegades de fer aquelles campanyes individuals. A més, la tendència de fa uns anys cap aquí, des del Consell Comarcal, ha sigut esta. Ara mateix en les jornades del Corder i estem tots implicats, restaurants, allotjaments, oli, lobby, els restaurants mateix, tots estem implicats per vendre un únic producte. Perquè al final l'usuari el que vol és tindre este pack o este paquet per vindre a visitar la comarca de la Terralta i que les coses li siguin fàcils, no que ja vingui d'anar cap aquí i cap allà. Per a la realització del pla, els empresaris han rebut l'assessorament d'experts del sector turístic Josep Capellà, David Esteller i Santi López.